A Europa, la producció agrària ecològica està subjecta als reglaments comunitaris 834/2007 i 889/2008, que n'estableixen les normes de producció, elaboració, etiquetatge i el sistema de control. Tothom que produeix, elabora, envasa o importa aquests productes dins de la Unió Europea cal que acompleixi la normativa i estigui certificat per un organisme de control autoritzat. El Consell Català de la Producció Agrària Ecològica, CCPAE, és l'autoritat pública de control encarregada d'auditar i certificar els productes agroalimentaris ecològics d'origen vegetal o animal, transformats o no, obtinguts a Catalunya. És una corporació de dret públic tutelada pel Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural. A banda del control i la certificació, l'altra funció del Consell és la defensa del coneixement i l'aplicació de l'agricultura ecològica. La certificació garanteix al consumidor que els mètodes utilitzats per l'obtenció dels aliments ecològics s'ajusten a la normativa vigent. El control oficial dels aliments ecològics es basa en visites d'inspecció anuals completes a tots els operadors sotmesos a control per avaluar el seu compliment dels requisits reglamentaris. El CCPAE garanteix confiança, fiabilitat i control, protecció del medi ambient, qualitat i traçabilitat.